Donar a conèixer les tradicions, la cultura, el patrimoni arquitectònic i la història de les Terres de l'Ebre. Aquest és l'objectiu dels nombrosos museus i centres d'interpretació que es poden visitar a les 4 regions de l'Ebre. Podem trobar museus dedicats a tècniques artesanals, com el de ceràmica popular a l'Ametlla de Mar, o d'altres com les escultures dels Jardins del Príncep o el Museu de la Catedral de Tortosa. El Museu Terres de l'Ebre d'àmbit comarcal és un dels centres de referència amb mostres sobre l'arqueologia, la història o l'entorn natural. Els interessats en la història contemporània disposeu de diversos centres d'interpretació vinculats a la Batalla de l'Ebre i a la Guerra Civil Espanyola, en nuclis de població com Gandesa, el Pinell de Brai o Corbera d'Ebre. D'altres museus mostren la relació de personatges il·lustres amb el territori, com la Casa Museu d'Enric d'Osó a Vinebre o el Museu Picasso d'Horta de Sant Joan, on es poden veure reproduccions de les obres que l'artista va pintar durant la seva estada en aquest poble. Aquests només són alguns dels exemples d'allò que podeu descobrir si visiteu els centres d'interpretació dispersos pels pobles de les Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre, on t'aturen els detalls.